Tot i els estudis favorables a les mesures de reordenació del trànsit al carrer Pou del Glaç d'Olot, l'Ajuntament de la capital garrotxina ha aplicat únicament alguns dels canvis que es van proposar en la prova pilot realitzada el maig del 2017. Des de llavors, Olot en Comú ha presentat dues mocions per reclamar solucions al que considera un greu problema de mobilitat. En relació amb la seva petició, els comuns han coordinat darrerament dues trobades entre els representants dels diferents partits i les entitats veïnals de la zona. Una va fer-se abans de l'estiu i l'altra fa pocs dies. Segons el seu portaveu, Xavier García, han servit per informar millor els afectats i augmentar el consens. Fruit de la nostra activitat, és cert que hem incorporat aquest consens al barri de Montolivet. Per exemple, jo espero que els altres que de moment estan mirant aquesta informació també es puguin incorporar. No? Olot en Comú consideri responsable la decisió de l'equip de govern de mantenir aturada la reforma de mobilitat en aquest punt de la ciutat. Nosaltres denunciaríem d'alguna manera aquesta inacció, jo diria irresponsabilitat, perquè amb el tema de mobilitat és un greu problema que afecta molts ciutadans d'Olot, doncs quan anem a treballar o ens movem per altres necessitats o anem a l'hospital, i aquest tema de la mobilitat és un dels aspectes negres, diguéssim, d'aquest equip de govern, que faig responsable tant el PDeCAT com el PSC. En aquest sentit, els comuns demanen una vegada més que s'apliquin mesures segons els resultats dels estudis, malgrat que no hi hagi el 100% d'acord. Al mateix temps, veu gairebé impossible que es facin efectives durant aquest any per la proximitat amb les eleccions municipals.